L'any 1640, més de 3.000 camperols armats van agafar el Sant Crist dels segadors de la capella de Sant Andreu de Palomar com a ensenya i van marxar cap a Barcelona per manifestar-se contra els abusos de les tropes castellanes. Aquest fet va desencadenar l'inici de la Guerra dels Segadors. Actualment només se'n conserven les parets, ja que la capella va ser saquejada i cremada durant la Setmana Tràgica de 1909. Però s'ha volgut commemorar aquest fet històric amb flors i música. Estem enguany celebrant el tricentenari del 1714 i per tant també volíem posar un punt. Enguany amb una petita sorpresa que hem fet a la Capella dels Segadors, que és aquesta reproducció en base a l'escrit de mossèn Clapés, que ens venia d'escriure com era el Sant Crist, que en el seu moment, quan es va cremar a l'església, es va perdre. Unes 300 persones s'han aplegat a la parròquia de Sant Andreu per recordar aquests fets històrics. L'acte està marcat dins dels actes de celebració del tricentenari al districte de Sant Andreu.